¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. L'antiga discoteca Coco Loco de Gandia es reconvertís en hotel boutique. Tres estudiants de la Safor aconsegueixen una beca a Mancio Ortega. Tot un exemple de col·laboració público-privada i de com reconvertir un espai que havia quedat degradat en un lloc privilegiat de primera línia del platja de Gandia en un important negoci turístic. Amb una inversió de 7 milions d'euros i un inici imminent de les obres al mes de setembre, Gandia reconverteix la mítica discoteca Coco Loco i el restaurant associat en un hotel boutique que espera estar operatiu abans de l'estiu de l'any que ve. Unes instal·lacions que aprofiten l'estructura en planta baixa i edificada, sense augmentar la volumetria, i que representen 100 places hoteleres més, repartides en 40 habitacions. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha incidit en el canvi de paradigma que representa este hotel per a la platja de Gandia, amb una clara aposta per la qualitat i anhelada desestacionalització, perquè este hotel boutique batejat com la Ducal preveu obrir durant tot l'any, generant 25 llocs de treball directes i 50 indirectes. En este moment tenim 6.200 places hoteleres, a les que sumarem les 100 que va a tindre este nou hotel. Són 100 places en 40 habitacions. I d'altra banda va a dinamitzar el turisme, perquè va ser un revulsiu per al turisme de la platja i va augmentar encara més el prestigi de la nostra destinació i de la nostra platja, que me permetreu dir, tots sou de la ciutat, però això ho repetim sobretot fora del nostre terme municipal, que tenim la millor platja del món, probablement de les millors de l'univers, però això encara està per situar. L'arquitecte en cap encarregat de la redacció del projecte, Roberto Moratal, ha apuntat que la remodelació per a fer possible l'hotel es durà a terme per empreses locals especialitzades, amb materials reutilitzats i amb criteris com l'eficiència energètica o la generació d'energies renovables. Un edificio en desuso que llevamos años estudiando, dibujando alternativas que han creado en algunos casos discrepancias, pero que por fin hemos podido encajar sin perjuicios y con un beneficio de conjunto para toda la ciudad. Proyecto que estamos seguros dará calidad a la primera línea de nuestra playa, mejorando los servicios para atraer a los turistas durante gran parte del año, que mejorará el conjunto residencial actual y que permitirá poner en funcionamiento y garantizar el mantenimiento de una instalación en proceso de degradación. La Setmana Santa de Gandia convoca el seu desè congrés del 25 al 28 de juny, un acte que tindrà com a objectiu reforçar la unitat de les 18 germandats de la ciutat i fixar els reptes de futur que afronta la Setmana Santa de Gandia. També s'elegirà la nova junta directiva. Les candidatures hauran de presentar-se davant la junta electoral en el període comprès entre la sessió inaugural del Congrés i fins a les 20:30 hores del dia 26 de juny. La major part dels actes tindran lloc a la Casa de la Marquesa, amb ponències, diverses comunicacions a càrrec de confrares de la Setmana Santa de Gandia, així com una taula redona on intervindran diverses generacions de confrares. L'actual president de la Junta Major, Emili Ripoll, ha anunciat que es presenta al càrrec i, de moment, és l'única candidatura anunciada. Ha hagut un creixement exponencial d'actes de Setmana Santa. Tot això és possible, no? No, a totes les persones que estan allà, però evidentment així treballa en conjunt de les 18 germandats de la nostra ciutat. I això anem a ficar un valor en este congrés i volem que es continuï seguint així en el futur, no? Perquè és l'única manera de poder créixer, no? I se treballa en conjunt de les 18 germandats. Tres estudiants de quart d'ESO de la Safor han aconseguit una beca de la Fundació Amancio Ortega per a estudiar el pròxim curs a Canadà i als Estats Units. Són Leire Maiques, del Maria Enriquez, Sofia Fuster, del Col·legi Bassola i Anna Ros, de l'Institut Santa Anna de Vallalonga. Tota una xesta perquè a la convocatòria es van presentar 8.500 estudiants de tota Espanya i només es concedien 400 beques. Per aconseguir-ho, han hagut de superar diverses proves i la beca cobreix el cost íntegre
dels serveis necessaris per a cursar un any a Canadà o als Estats Units, des dels costos del viatge fins a l'escolarització o l'allotjament que realitzen amb una família anfitriona. Una curiositat, en tot l'any ni elles poden viatjar a Espanya ni la seva família anar a visitar-les. Encara així, estan molt il·lusionades. Van fer el típic listening, reading, però molt ben explicat tot, i al final també van fer un test psicològic per veure si estàvem tots un poc preparats. I a partir d'ahir ja passàvem, crec que ja eren 1.200. I havia pensat alguna vegada en fer un intercanvi, però no mai molt seriós. I després una amiga me va dir que ens apuntàvem juntes i, pues, bueno, vaig passar les proves i ara ja estic així. Ja. A veure, ma mare sempre em repeteix, però tu estàs segura 100%? Vols anar? Perquè ella sí que no crec que estigui preparada per separar-se. Jo tampoc, jo soc molt familiar. Però mon pare sempre està supercontent, diu, va, ja, ves. Neus García té 14 anys i fa 7 li varen diagnosticar síndrome de Wolfram, una malaltia estranya, i junt als pares ha col·laborat en una iniciativa de l'agència Claumar Immobiliària que demà dijous a les 20 hores ens convida a les oficines en el Grau de Gandia, al carrer Alcoi número 33, amb una venda de quadres per a recaptar fons per a la investigació d'esta malaltia. L'objectiu és eixe, recaptar fons econòmics per a seguir amb una línia d'investigació posada en marxa en la Universitat Autònoma de Barcelona sobre esta malaltia neurodegenerativa que no té cura. Neus comparteix la seva lluita a través del seu Instagram, neus-3v. No sé cuántos años voy a vivir ni cuántos años me quedan de vida, porque no lo sé, cualquier día puede pasar cualquier cosa y nunca se sabe lo que te va a pasar mañana o si te va a pasar algo. Y a lo mejor vivo 10, a lo mejor vivo 50, y a lo mejor vivo 70 años más, es que no lo sé. Pero si algo positivo me ha hecho aprender la enfermedad que tengo, es que todos los días que has vivido hasta hoy hay que valorarlos. Porque nunca sabes lo que te va a pasar mañana, nunca. Y yo cada día cuando me levanto tengo esa incertidumbre y solo saber, hoy me pasará algo, puede que hoy sea mi último día, puede que sea dentro de 50 años, es que no lo sé. Sobre este asunto parlarem demà dijous en el magazín de Telesafor a partir de les 20-30 hores. Entrevistarem a la gerent de Claumar, Mònica Pont, que ja ha realitzat diverses exposicions benèfiques, i també al pare de Neus, Juan García, que és el tresorer de l'Aliança de Famílies Afectades per el Síndrome de Wolfram. Què són les 3V? Frutas Amador patrocina els esports. El Campionat d'Espanya de Veterans d'Esgrima es disputa este dissabte en l'Espai Baladre de la platja de Gandia. Així ho ha presentat el regidor d'Esports, Jesús Naveiro, la tresorera i secretària del Club Esgrima La Safor, Gemma Moya, i el president de l'equip, Ignacio Sola. La competició tindrà lloc aquest dissabte, 22 de juny, i comptarà amb tres modalitats diferents: espasa, floret i sable. Pel que fa a les categories, hi haurà esportistes masculins i femenins en veterans 30, 40, 50, 60 i veterans 70. Pel que fa als horaris, el torneig tindrà lloc entre les 8 i les 20 hores i estarà dividit en 3 torns, un per a cada arma. En acabar cada fase es farà el lliurament de trofeus de cadascuna de les diferents modalitats. Seran més de 200 els esportistes que arribaran a Gandia des de tota Espanya en un campionat que no es disputava a la capital de la Safor des del 2008. Estamos también de enhorabuena porque desde 2008 que Gandía no acogía un campeonato de esgrima. Es la segunda vez que Gandía acogerá este campeonato de esgrima, campeonato de España de veteranos de esgrima, que queremos agradecerle a Ignacio Solá y a Gemma también Moyá, tesorera y secretaria, pues toda la organización y su apuesta por Gandía para realizar este evento deportivo de esgrima, que vamos a acoger el próximo sábado, 22 de junio, en el Espai Baladre de la playa de Gandía. Es un evento muy chulo, porque ya digo que de esgrima hacíamos poca cosa en Gandía. Como veis, seguimos ampliando nuestra oferta, nuestras diferentes disciplinas, modalidades deportivas por las que apostamos. Y bueno, decir que será un evento importante para Gandía porque
pues podemos decir que vienen deportistas de toda España. Frutas Amador ha patrocinat els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.